diferents, més feina, més activisme, una lluita molt a fer. Més que per ressentir les vostres estúpides raons. Eso es neonazisme. Nazis eso. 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 Jo em dic Alexis Tractor, Yuri Gagarin, setge de Stalingrad, Plakin, Canal, Gloriosa, Sputnik, Dinamo, Moscou, Bomba, Balovski. Sí, és un gran plaer ser en aquest concert benèfic. Sí, ja estic realment... Sí, com esteu vosaltres, Mala, mala! Això és totalment funky, és com una mena d'habitació buida! Mala, tios! Ara farem un tema. Mira, fa poc hi va haver un hit que anava de la convivència racial, dels blancs i els negres que conviuen pacíficament els uns al costat dels altres, als pianos. No sé, potser és que jo sóc una mica estúpid, però ja m'entendreu si us dic que els pianos no resoldran res. Només hi ha una cosa que ens uneix, una cosa que tenim en comú. I què és? Què és el que ens uneix a nosaltres? No és ni classe, ni ideologia, ni raça, ni fe, ni arrels. L'únic que ens uneix són les botes del doctor Marta. El doctor Marta les va deixar al món perquè tothom pogués ser lliure. No són classistes, no tenen igual. Aguanten l'aigua i la calor. Només 19 lliures, 99 penics. Tothom aviat portarà aquestes botes de sola pneumàtica i les botes s'ajustaran i agafaran el poder. Gràcies al doctor Martin ens mourem al mateix ritme. Gràcies al doctor Martin ballarem al carrer. Què? No em vols potser? Vinga, botes, us ho heu de fer. Doctor Martin botes! Doctor Martin botes! Doctor Martin botes!